componiendo. Y cuando yo compongo... Oh, algo nuevo. Hoy empecé uno nuevo. Escucha. Sí, nona, con el vino, ese va con el vino, nona. ¡Ajo! ¡Ajo! Ya va, nona. Aquí tiene que haver otro ingreso. Més diners? Claro. I tu ja podràs fer més feina de la que fas. ¡Tu tabaco, pero estás loco! Chicho se levanta a las 4 de la mañana. A las 4. Y torna a las 8 del vespre. Pará, María. I Marta? Marta trabaja, algo aporta. Un moment, Carmelo, sisplau, un moment. Com pot ser que no se'ns hagués corregut abans? Que cobri la pensió. La nona! I qui si no? Com es diu aquell amic? Però una pensió de què, si la nona no ha treballat mai? I jo què sé? Tingui. I ara el llit. De tot, examen complert, fins i tot un electrocardiograma. Un què? Un electrocardiograma. I què? Perfecte. Fins i tot amb esforç. Ja ho saps quan es fan pedalejar per veure si el cor. No, això no l'he fet. Ho veus, Carmelo? Però tu de què vas? Però què burro que ets? Escolta, Chicho, tu volies que el vegués un metge, oi? Doncs ja està, ja l'ha vist un metge. Resultat, no té res. Res de res. Segur que l'hem perdut per sempre. Haurem d'avisar la policia. I si esperem uns dies? ¡Buonasera! ¡Buonasera! La Josep! Aquí! Oh, qui vols que sigui, la nona? Però tu estàs borratxo o què? I per què? Però si ja tinc el candidat i tot. Don Francisco, el propietari del quiosc de caramel. Bé, doncs, tracte fet. Endavant. Com pot comprendre, cal que es faci el més aviat possible. Quan vostè vulgui. Tot sigui dit de passada, farà falta un petit avançament, hi ha una sèrie de despeses administratives... Després del casament. Bé, d'acord. Vinga, un altre brindis. Pels nuvis! Pels nuvis! La fàbrica de pasta. Pasta per mangiare. Canola, l'herència, frutto di mare. Canola, l'herència, vecchia de merda. Ah! No en tinc ni idea, nona, no en tinc ni idea. Menges això. Agafa el plat, compta quan hi ha. No ho sé, espera. Compta quan hi ha, va. Calderilla! Espera, Tomi, mira, hi ha un bitllet de 5 i 2 de 10. Això no va, Chicho, això no va. A veure, a quina hora l'heu tret a fora? Segons la Maria a les 10 del matí. Esclar, per què no l'heu tret a les 6? Heu perdut el canvi de torn de la fàbrica. Sort en tenim de la teva intel·ligència, Chicho! Mira. Va, nona, digui la veritat. Està bé, Maria, ja està bé. Va, vinga, nona, vagi-se'n a dormir a la seva habitació. I el dolce? No queda res de la gent, vaig a dormir a la torta! No ho sé, petita, si a tu t'agrada i et paguen més. De fet, en aquesta farmàcia sempre estaven de guàrdia. Gràcies. Aquest vespre faré els tractes. Són gent que està molt bé. N'hi haurà prou? Sí, de fet, només és per escafar una mica l'habitació. Jo. Ho has trobat?
buono. Mama, estic morta. Avui he començat a les 8 del matí. Ja ho sé, però és un bon client. Al barri diu que no hi ha cap manicura millor que tu. Estaré ocupada com a mínim fins a la 1 de la nit. Gràcies, filla. Moltes gràcies. Gràcies. Chicho! No em vaig. Fammi vedere l'aperitivo. Amb un po' di salami, formaggio, olive, mozzarella e un po' di vino.